Venia, si fa no fa, cada cap de setmana a la residència Sant Vicenç d'Enclà. Contemplava, de lluny, un dels padrins ingressats. Així comença el primer relat perdut del llibre del conegut periodista andorrà Robert Pastor. L'autor del poemari Mai no tornaràs a Ítaca, Ulisses i de l'assaig històric Aquí les penjàvem s'estrena en la narrativa en català amb un recull de 15 històries de diverses extensions i diversos gèneres amb un nexe comú. Això sí, he procurat que, tot i que en general són bastant, podríem dir, foscos o pessimistes, que estiguin plens de tendresa cap als personatges, fins i tot cap als que anomenaríem dolents, i després que tinguin algunes gotes d'humor, de vegades d'humor bastant negre, però d'humor. Violència de gènere, emancipació de la dona, Alzheimer, històries que si no són reals, si més no, són versemblants, com ha explicat el seu editor Josep Dallarès d'Anem Editors. Per mi és potser un dels elements més interessants del llibre, és que el narrador plasma fets sense, jo diria, tal com ho haurien de fer els periodistes, sense estat d'ànim, i que sigui el lector qui tregui les conclusions. Un anglès resident a Andorra està a punt d'agafar un avió cap a Suïssa i porta un maletí. Si volen saber què hi porta dins, Pastor ho explica a Perdut i altres històries de la vall.